escapar de casa massa aviat, ben tortollat amb el cordó umbilical. No m'agrada estudiar, però m'hi he matriculat. He passat nits en blanc procrastinant. He desitjat que l'èxit em plogués del cel. He robat un munt de temps a la gent. M'he revolcat en pensaments limitants i per certes coses crec que ja he fet tard. He abusat dels meus privilegis, he llançat diners i he contaminat. He volgut ser la millor i sentir-me al centre del món, però no he sigut jo per por a la decepció. He inventat un personatge que parla en boca meva. He menyspreat els altres per no fer-m'ho a mi. He sentit poder sobre algunes persones. He fet xantatge emocional i m'ha funcionat. Jo és que en Dani m'has embuat. Però sí, dale. He venut plantes sense haver-les regat mai. He firmat papers sense haver-los llegit. He donat un pis sense haver estat mai. He donat vida a algú que no deixaré mai. He fet coses que no respecto, però he confessat tots els meus pecats i ara m'he quedat.